Barcelona està posant fre al creixement de les desigualtats socials i així ho demostren els principals indicadors. El 2013 va acabar amb un 4% menys d'aturats que l'any anterior i les dades sobre la renta familiar disponible també assenyalen que les rendes baixes de la ciutat han disminuït per primera vegada des de l'inici de la crisi. Així, si entre el 2007 i el 2011 les famílies amb menys recursos van passar del 22 al 42%, l'any passat es van reduir 3 punts i se situen en el 39%. Tenir un 39% de rendes baixes no és una bona notícia. Ara bé, sí que és que per nosaltres és una dada positiva que esperem que es consolidi i que comenci a corregir aquesta situació. La renda familiar disponible mesura la capacitat econòmica que tenen els habitants de cada barri. Una de les obsessions del govern municipal, ha insistit el primer tinent d'alcalde, és crear ocupació i actuar intensivament als barris on es concentren les principals desigualtats. És per això que en aquest mandat hem incrementat l'aportació, l'inversió per càpita a 9 barris, que les famílies de Ciutat Meridiana reben 20 cops més ajuts que les famílies de Sarrià o que els ciutadans del Raval reben 30 cops més ajuts, en aquest cas d'alimentació, que els de la Nova Esquerra de l'Eixample. Això és el que es desprèn de l'informe sobre l'estat de la ciutat i que marca el camí que està prenent Barcelona de cara al 2014, unes tendències sobre les quals els grups municipals tindran ocasió de debatre al plenari municipal. El document també aporta dades sobre els serveis públics. El 2012 els serveis socials municipals van atendre un 15,6% més de persones i els programes d'atenció domiciliària un 37%. Més gran ha estat el creixement de places en escoles bressol municipals. L'any passat es van incrementar un 61% i la taxa de graduats en secundària va assolir una xifra rècord del 89%.